¡Uy, quines coses! Ui, que callats que estan aquests nens. Thank you.
farà la gran desfilada de disfressa. A veure que em mireu tots, que esteu ben guapos. A sobre de la línia blanca que hi ha al darrere seu, blanca, blanca, no groga, Patricio, blanca. Molt bé, explicaré el funcionament d'aquesta desfilada tan curta. Aquest sol de senyoreta. Thank you.
classe. I ara nomenarem quina persona passarà a recollir cada un dels premis, que són premis a les classes. A veure, de primer passarà a recollir-lo... El periodista de La Vanguardia és l'encarregat de donar el premi als alumnes de primer. Un fort aplaudiment. De la classe de tercer, que és tota la classe de tercer, perquè tots van boníssims i estressats, per exemple, podria venir en Pinocho, que deu venir unes quantes mentides. Thank you.
Fins l'any que ve, que tornaré, si us porteu molt bé.